Com s'organitzen els blocs de programació? Els blocs estan organitzats segons la seva funcionalitat, de manera que els de la mateixa categoria comparteixen color. Emprema sobre els noms de cadascuna de les categories sobre un desplegable on apareixen tots els blocs de la secció. A la part inferior trobem el símbol aquest, que ens permet vincular i afegir-ne diferents extensions. Dins dels blocs habituals trobem els blocs de moviment. Els diferents personatges de Scratch poden moure's i en aquesta categoria trobem tots aquells blocs que ho permeten, ja sigui de manera directa, lliscant, rotant o a través de coordenades. El bloc d'aspecte és un bloc que tenen poca relació amb la robòtica educativa, atès que van molt vinculats a l'aspecte dels personatges de l'Scratch. El bloc de so. Els blocs estan relacionats amb la reproducció de diferents sons, enfocats als efectes sonors i a la generació d'històries, així com a la gestió de la intensitat, del volum, del mateix so. Els blocs d'esdeveniment. Contenen els blocs de programació per començar a executar els nostres programes, en funció de diferents característiques. Per exemple, fer clic a la bandera, fer clic a un pulsador o a una tecla, o fer clic al personatge en si. Els blocs de control. Inclouen els blocs de repetició, els bucles, que permeten integrar altres blocs a dins, i els blocs condicionals, que permeten que s'executi el codi en funció d'esdeveniments. Dins dels blocs de sensors, que són dispositius que capten magnituds físiques, podem trobar alguns que ens permeten actuar de manera similar. Aquests sensors són base dels robots educatius i l'Scratch ens permet simular d'alguns, com ara poden ser els ultrasons, el de color o pulsadors. Els blocs d'operadors executen el flux bàsic d'un programa. Conté blocs d'operacions, comparacions i booleans. Els blocs de variables conté aquells blocs de programació necessaris per crear i administrar variables pròpies. Una variable és com una capseta que ens permet emmagatzemar una dada, com per exemple un número o un text. A l'apartat dels meus blocs, l'Scratch dona la possibilitat de crear blocs propis combinant-ne d'altres, fent que permet utilitzar de manera recurrent estructures més complexes utilitzant un sol bloc. Com ja hem dit amb anterioritat, a l'apartat d'extensions podem afegir i gestionar extensions de blocs per controlar altres dispositius, com per exemple eines per fer música, eines per dibuixar o plaques i robots ja existents i compatibles amb l'entorn Scratch. Emprema sobre un dels complements, com per exemple el llapis, apareixen els blocs de programació a l'editor de Scratch.